Tenim el plaer de comptar en el Club de Lectura de Full amb Neus Campillo. Va ser catedràtica de Filosofia, investigadora en l'Institut Universitari d'Estudis de la Dona de la Universitat de València, filòsofa, pensadora, i ens acompanya avui per a parlar de la figura i de l'escriptor Joan Fuster i dels seus aforismes. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres per convidar-me a vindre. Assagista, historiador, crític literari, què suposa la figura de l'escriptor en la nostra literatura? Jo crec que suposa molt i sobretot suposa el ser l'assagista més important i més rellevant en la nostra llengua. A més d'això, crec que té una gran virtut perquè va ser un intel·lectual compromès, cosa que avui en dia ja s'ha perdut, però en aquells temps era molt rellevant el ser un intel·lectual compromès. I a més, al meu entendre, va representar una forma de filosofar, encara que ell rebutjava la filosofia, i això és molt fonamental perquè va ser un vehicle de pensament crític. Vostè va conèixer i tractar a Joan Fuster durant un temps. Sí. Podríem dir que la seva obra i la seva figura continua en plena vigència? Sí, pense que la seva vigència radica en que ell va intentar comprendre el seu temps, la seva actualitat. I aquest esforç per comprendre el present és algo que pot traslladar-se a la nostra època també, al nostre present i a la nostra actualitat. En aquest sentit, és una forma de pensament crític que en aquell moment va ser molt productiva i que per la forma del pensament pot ser productiva en qualsevol present, en qualsevol actualitat. És el que aporten els clàssics i en aquest sentit pense que ell és un clàssic. La seva forma de pensar encara té vigència, precisament per això podem dir que és un clàssic. Sí. Vostè va néixer a Sueca. Quina va ser la relació que va tindre amb Joan Fuster? Jo, quan vaig començar a estudiar filosofia, en aquella època eren molt poques les xiques que estudiaven filosofia i els xics també, perquè no n'hi havia ni institut de segona ensenyança a Sueca, per exemple, anava en un grup de gent que estava estudiant també, tant xics com xiques, del nostre poble, de Sueca, i com es va publicar Nosaltres els valencians, això va fer que ens apropàrem a ell i anàvem a les tertúlies a la seva casa, que després es van desenvolupar aquestes tertúlies més àmpliament. Però en aquell moment eren de grups, diríem, d'estudiants preocupats per la qüestió política, i per a mi va ser molt important perquè més enllà de la qüestió política el que vaig trobar va ser un interlocutor en qüestions filosòfiques, sobretot de l'existencialisme, tant de Sartre com d'Albert Camus. I en aquell moment que jo estava molt entusiasmada per l'existencialisme va ser un interlocutor fonamental. Era una persona molt propera i, com després diré també, molt respetuosa amb les persones que tenien davant i amb les xiques. O sigui, nosaltres érem estudiants, en aquell moment no n'hi havia un desenvolupament del feminisme com ara, i malgrat això, per a ell érem tan interlocutores com els xics. Això volia destacar-ho. Podríem parlar de Fuster i feminisme? Ell realment no va estar aportant ninguna qüestió respecte del feminisme. Tampoc no era un dels temes que estava en el moment. Jo te parlo dels anys 60, 64, 68, però jo em vaig interessar per la qüestió posteriorment i vaig comprovar que tenia durant els anys 70 una sèrie d'articles a Telexpress i a La Vanguardia que parlen de la qüestió del feminisme. I em va cridar l'atenció, i en aquest sentit ha fet alguna conferència sobre Fuster i el feminisme, però que vol dir que ell va estar
molt al tanto del desenvolupament que el feminisme tenia, perquè era conscient, i en aquests articles de Telexpress i La Vanguardia del 73 al 79 s'exposa, era molt conscient dels canvis que estaven havent en el feminisme americà sobretot, en el feminisme radical, la sexual politics de Kate Millett ho coneixia i sabia que estava ampliant-se la qüestió del feminisme a qüestions com el sexisme, la qüestió de l'avortament, la qüestió de la contracepció, més enllà del que havia sigut el feminisme anterior, que era la lluita per la ciutadania i el sufragi. Ell era molt conscient d'això i estava molt d'acord en que les feministes es radicalitzaren. Aquesta és una de les qüestions que vaig poder traure d'aquests articles i també considerava que era el sexisme un prejudici i com a bon il·lustrat ell pensava que devia totalment abolir-se, devia mantindre's una igualtat entre els sexes. Aquesta era una de les qüestions de les que no dubtava i sols veia un topall. On estava aquest topall? Pensava que la qüestió biològica del sexe era un dels límits que podia tindre la igualtat, la demanda d'igualtat per part de les dones. Evidentment, tot el debat de la subversió de la identitat sexual dels anys 90, ell no va arribar a conèixer-la. Centrant-nos ara en els aforismes de Fuster, va ser un gènere que va agradar moltíssim o que va fascinar inclús al nostre escriptor. Va trobar Fuster en els aforismes una manera de concentrar pensament i assaig? Sí. Penso que és molt acertada la teva pregunta perquè realment per a ell l'assaig era la forma d'escriptura, però l'aforisme representava, com tu dius molt bé, una condensació curta de tot el que representaven els assajos. Això vol dir que en una frase sentenciosa i lapidària, per dir-ho d'alguna manera, lapidària en el sentit que podia colpejar al lector, introduïa el pensament crític, amb una particularitat, que aquest pensament crític no tenia tota l'argumentació que l'assaig té, per ser un escrit més ample, però sí que tenia la peculiaritat del fragment que introdueix pensament crític i una forma de filosofar. Una forma de filosofar comparable a la que Nietzsche pretenia, que és un dels escriptors filòsofos que utilitza molt també els aforismes, que és una manera que Nietzsche deia que era la filosofia a martellaes. Filosofia a martellaes és el que els aforismes representen perquè, a més, colpeja al lector i fa possible que, per ser una sentència curta, lapidària, molt apodíctica, fa possible que el lector desperte i de manera que puga desenvolupar un pensament crític per ell mateix. Per a Fuster això era fonamental, que la lectura representara un despertar, representara l'atreviste a saber de Kant, que com a bon il·lustrat ell pretenia que fora la forma d'escritura més encomiable. Sí. Què buscava Fuster en els aforismes? Ho ha definit molt bé. A martellaes, jo crec que ja ha avançat alguna cosa, però si tingueren que sintetitzar, què buscava? Jo crec que buscava aquest afany didàctic, per dir-ho d'alguna manera, ja que estem en una aula diríem, de didàctica o de lectura que pretén transmetre. Jo crec que pretenia això. El sentit era que funcionara l'assaig d'una manera directa, que no calguera tota l'argumentació que un assaig necessita per a que el lector poguera per si mateixa iniciar una forma
d'argumentació, de discussió, que és la que en els assajos, diríem, clàssics es desenvolupa. I en aquest sentit jo pense que ell estava molt proper de lo que la filosofia contemporània ha significat. La filosofia contemporània no és sistema, és fragment, té l'escriptura dels fragments i en aquest sentit els assajos representen una de les millors formes de l'escriptura filosòfica i jo crec que en aquest sentit ell s'apropa a la filosofia per molt que la denunciara i la criticara com a metafísica i com a sistema. Aleshores, el fragment era ideal per a ell, els aforismes eren ideals i a més, vehicles inclús de moralització, però en un sentit ample, en un sentit de pretendre canviar la forma en què un està veient el món i això per als lectors podia significar molt. Aleshores, és veritat, cada aforisme representa una forma de plasmar de manera curta el que podria ser un tractat o un sistema, tota una literatura al respecte del tema del que tracta el fragment en l'aforisme. Sí. Neus, si tinguera que triar un aforisme, quin seria? És difícil. Sí, és molt difícil, però jo en tinc un que a mi em va colpejar en aquell moment, que és el que diu: joves, llegiu Bertrand Russell. No és un filòsof, és un desinfectant. I jo que era en aquell temps lectora de Bertrand Russell, em va semblar que era efectivament el que representava Russell. I aquesta crida que ell feia a que els joves el llegiren significava colpejar que tu pensares ai, Bertrand Russell, i per què significa un desinfectant i no un filòsof. I això m'ha interessat sempre molt i per això l'he llegit per això. Sí. Doncs amb aquest aforisme donem per finalitzada l'entrevista. Neus Campillo, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en el Club de Lectura de Full per a conèixer i aprofundir un poc més en la figura de l'escriptor Joan Fuster i els seus aforismes. Moltes gràcies a vosaltres. Sí.